capçalera del conte de Nadal del Charles Dickens. Esperem que us agradi. La nostra història comença uns dies abans de Nadal, en una casa qualsevol, d'un barri qualsevol, d'una ciutat qualsevol, la cena, l'esmorzar del matí. Sí que triguen avui les nenes. Si no s'afanyen, encara hauran de córrer per no fer tard a l'escola. Apa, mandroses, que tenim un esmorzar a taula. Bon dia, mare, bon dia, pare. Apa, quina cara que fas, que no has dormit prou bé. Segur que te'n vas anar a dormir a les tantes. Ja t'he dit que no juguis a les maquinetes, però tu, ni cas. Que no, mare, que no vas jugar. Vas estar fent les sense fent deures. Després em va posar un munt de deures per avui i per demà. Doncs si tens deures, en lloc de jugar totes les tardes, i passes abans i ja veuràs que dorms a les hores que toquen. Molt bé, però i la Inara? On és la Inara? Inara, que és per dir? Quina cosa? La Isela i la Inara van acabar d'esmorzar i es van dirigir cap a l'escola. Era un dia fred de desembre. La neu encara no havia caigut, però pel color del cel tot feia pensar que d'un moment a l'altre tindrien una bona nevada. Apropant-se a l'escola, les dues germanes es van trobar amb els altres companys de classe que anaven tan tristos com elles. Hola, Inara. Hola, Gisela. Hola, Júlia. Què et passa? Fas mala cara. És que no he fet els deures com a setmanes. Haurà copiat tot el llibre dues vegades. No hi ha res. A les altres escoles, tots els nens estan desitjats. Cantant de dades, fent teatre, fent la matió... I nosaltres, feina, feina i més feina. Ei, companys, mireu que porto. A veure... M'he trobat aquest tio al parc del costat de casa i he pensat en portar-ho a l'escola. Però tu estàs boja, no te deixarà pujar a classe. Hem pensat que si la mama en un dràcol i podem tornar a menjar cada dia. I al darrer, quan anem al pati el podem fer cagar. Podem anar a la torre, que de joc segur que hi ha l'escut no s'hi fixa. Bona idea! Així, els nens i nenes van entrar a l'escola i mentre el mestre no venia, van amagar el tio al racó de les ulleres i el van tapar amb la manta que portava la nena. Encara no l'havien col·locat quan va arribar l'escruig, una dona seriosa, antipàtica i malhumorada. Vaig, apanyeu-vos, que ve l'escruig! Que ve l'escruig! Bon dia, senyora Scrooge! Bé, sempre que trobem sense formalismes. Traieu el llibre de Mary, vagi a 41. Vinga, apanyeu, que no tinc tot el dia. Avui treballarem
grans. I els Nadals els poden celebrar amb les seves famílies. Aquí estem per altres coses i no per perdre temps. I ara brodo xerrameca i estudi de la pàgina 48 del llibre. Així eren les classes amb les senyores Cruix, avorrides i monòtones. Mentre tots estudiaven, la Lina, amoïnada pel tió, va treure una miqueta del seu esmorzar i li va donar de menjar. Lina, què fas aixecada? Res, senyora Scrooge. No feia res. No m'enganyis, senyoreta. He vist que estava fent alguna cosa en la cua de les joguines. De veritat que no feia res. M'ha caigut l'esmorzar i l'estava recollint. Qui és això? Un tió. I es pot saber com ha arribat a l'escola? No ho sé, senyora Scrooge. Bé, doncs si ets sí, aquest tros de pista a la bossa. Però... Què ets, si li ha dit? Sí, senyora. I si ara la senyoreta Lina ens ho permet, continuem repassant la pàgina 48 del llibre. Sí, amics i amigues, així eren les classes amb les senyores Cruix, avorrides, monòtones i terribles. Una vegada acabades les classes, les Cruix va recollir i se'n va anar a casa. Era una casa trista i solitària, on faltava la calor d'una llar. I una mestra es refugiava quan sortia de l'escola. Maleït siguin els Nadals, cada any la mateixa cançó. I només faltava el numeret del tió. Amb la feina que tenim a l'escola... L'Scrooge no tenia gaires aficions. Va corregir una estona, va menjar qualsevol cosa que tenia al rebost i se'n va anar a dormir. De sobte, un soroll va tancar el silenci. Què hi ha? S'han anat tan lluny? Què hi ha? Hola, qui ets? Sóc el fantasma de les Nadals passats i vinc a recordar-te els teus Nadals quan era petita. I per què voldria veure una cosa així? Perquè avui t'has portat molt malament amb els teus alumnes. Voldria que et perdonessis de què has fet. Mal? Jo no he fet res malament. Calla, gira. Mira com eren els teus Nadals fa molts anys. Acabada la visió, l'esperit va desaparèixer deixant a l'Scrooge amb els seus pensaments. On han anat tots? Ara que em començava a divertir, va, haurà estat un sol. Me'n vaig a dormir, que demà tinc molta feina, molta feina, molta feina. L'endemà tot va continuar com sempre. Fora la pluja queia lleugerament sobre el pati. El fred havia arribat a cop. Ara, al pati, l'Scrooge va dir als nens que s'ho
podíem quedar a classe, mentre ella anava a fer un encàrrec. Ara fer! Havia tingut uns moments de feblesa. Havia recordat els temps on havia estat feliç. De seguida, tot va tornar a la normalitat i els nens van repassar les taules. Una vegada acabades les classes, l'Scrooge va recollir i se'n va anar a casa. Era una casa trista i solitària. Li faltava la calor d'una llar. El mestre es refugiava quan sortia de l'escola. Avui no tinc ganes de res. Faig un mos i me'n vaig a dormir. Potser llegeixo una mica. No hi ha ningú com Shakespeare per fer una dormireta. De sobte, un soroll va trencar el silenci a la nena. Cosa.
segur. Jo he treballat amb la Sílvia, molt bona companya. Què us ensenya? Acabada la visió, l'esperit va desaparèixer. La santa va escriure els seus companys. L'endemà, l'Scrooge va arribar distret a l'escola. El seu posat seriós va canviar, no semblava la mateixa. Els nens de la classe notaven que li passava alguna cosa estranya en el seu mestre. Cap a casa bastant trasbalsada, sense saber què és el que li havia passat. L'Scrooge se va sentar a la taula i estava reflexionant. De sobte, un soroll va trencar el silenci de la nit. Y una festa van a hacer y un carmel van a hacer.
escrit. Divertir-se està prohibit, ni alegria ni res de jocs, nosaltres ja estem ben morts. L'Scrooge, pel camí, va recollir el tió que havien llençat i el va portar a l'escola. Els nens van rebre l'Scrooge amb una abraçada i ell els hi va oferir el tió i tots junts van fer una festa de Nadal com mai s'havia fet a l'escola. A partir d'aquell dia, les classes de la senyora Scrooge van ser les més divertides i les més interessants de tota la contrada. I vet aquí un gat, i vet aquí un dos, aquest conte de Nadal ja s'ha fos. Thank you.
gran emoció. Vinga, els narradors. Francisco, Isaac, Diego i Sucaina. David.